Arribes a trastos, podem parlar duna cosa que segur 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 que us interessarà, perquè saber com poder envellir millor ha estat sempre un dels objectius més buscats pels científics. Quina és la fórmula per aconseguir que puguem envellir més tard? Com podem viure més anys amb més qualitat de vida? Aquestes són algunes de les preguntes que avui li farem al doctor Bonaventura Clotet, que és director de l'Institut de Recerca de la Sida i Discaixa, el president de la Fundació Lluita contra la Sida i cap de la unitat del VIH de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. Bona tarda, doctor. Bona tarda. Bona tarda, oh, bona tarda. A veure, tothom sap que el doctor Bonaventura Clotet té una llarga, important trajectòria en la recerca contra la sida i, de fet, és també un dels màxims impulsors d'un nou i esperançador fàrmac contra el VIH que s'està ja començant a provar. Però avui no ve a parlar de la sida estrictament, sinó de l'envelliment de l'envelliment, però l'origen de què parlem de l'envelliment té a veure amb la sida, eh? Veure, sí, sí, Expliquem-ho, expliquem no, no, això. D'on surt seria, aquesta línia d'investigació? Seria, seria màgia. Surt, surt que la sida és un model accelerat d'envelliment uh -huh. i això és el que fa que nosaltres comencem a voler eh, investigar en aquest camp i ja fa uns tres anys, en el meu equip, l'equip de Roger Paredes, comença a dir que val la pena focalitzar se en aquest tema, envelliment, perquè té molt a veure amb aquest accelerat procés que hi ha a les persones que tenen el VIH. I a partir d'aquí això lliga amb una cosa que pot semblar molt diversa i eh, també escatològica, que és tot el tema del microbioma. Microbioma, aquesta és I la és paraula clau. Microbioma, és el microbioma, microbiota o flora intestinal. a la, la gent li sona, mm. perquè un iogurt, la flora, hemiflora i, i tal. Sí. El, que, el, que, el que està clar és que gràcies a la tecnologia han podut podem actualment analitzar aquesta flora intestinal uh -huh. i saber tots els microbis que la formen uh -huh. i per tant, eh, estudiar un grup de persones que estan sanes, un grup de persones que estan malaltes, veure què és el que els manca a unes, què és el que tenen les altres i a partir d'aquí es treure conclusions i poder aportar en forma de probiòtics, que són bacteris vius que arribin amb càpsules Uh, per boca, en el budell i en allà colonitzin i uh, uh, restableixin un equilibri. Mm -hmm. o sigui, nosaltres, en els nostres in intestins, tenim com una taula molt llarga plena de comensals. Sí, I en aquests es... comensals hi ha, hi, ha, hi ha comensals bons i comensals cale borroca, que munten el pollo a la, que, a la que poden, però tenen els bons que els controlen i aquests bons estan Uh, molt de, determinats per al sistema immunitari que tenim en el budell. Uh -huh. Aleshores, quan el virus de la sida entra, el que primer fa és destruir aquest sistema immunitari que tenim en el budell, que és el 90% del nostre sistema immunitari. Per tant, falta l'element equilibrador d'aquesta flora intestinal entre bons, i aquests bons són antiinflamatoris, i els dolents són inflamatoris. I què vol dir això? Doncs que la inflamació que ocasionen, permet que trossos de bacteris passin cap a la sang des dels budells. I això desencadena un procés inflamatori de substàncies, de citoquines, de proteïnes, uh -huh. que van produint una sèrie en cascada d'efectes que acaba causant molta més fibrosi i envelliment accelerat i mort accelerada de les cèl·lules i del sistema immunitari. O sigui que, per tant, de l'estudi d'aquesta flora intestinal, acabem veient que per la sida molt bé a aquesta, o sigui, compensar el que es perd per culpa del virus de la sida, d'aquesta manera que ara ens explicaves, però a més a més això en persones sanes també podria tenir un altre efecte, doncs. Exacte. Uh, I d'aquí ve la importància de invertir en recerca, no? d'ajudar a la recerca. Uh -huh. uh, ajudar a la recerca és ajudar a la riquesa d'un país. No? I començant amb una recerca centrada a la SIDA, que vam començar fa més de 20 anys Gràcies a la Fundació La Caixa i la Generalitat i sempre és molt important esmentar els sponsors tant, perquè han fet possible, uh -huh. han fet molt possible que això es mantingués. Doncs, gràcies a això en aquests moments, doncs la nostra recerca eh pot eh, avançar també en un camp que és d'utilitat per la població general, que no té el vejac uh -huh. i que és aquesta que té que veure amb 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 el tema de l'envelliment i de conèixer tot el tema del microbioma. Aleshores, vosaltres el que esteu intentant és buscar aquesta relació entre aquest microbioma i aquests, els bons i els dolents que hi ha, amb el fet de viure més anys, per entendre'ns. Exacte. Però, llavors, quan nosaltres tirem un bistec a dins, bé, un bistec, no, ens mengem el bistec, apareixen aquests, els bons i els dolents, Clar. què fa que hi hagi més bons o dolents? És el mateix bistec? És la famosa dieta mediterrània? És el famós iogurt? El que ho provoca? O no té res a veure amb l'alimentació? No, no, té molt a veure amb l'alimentació, però també té que, té que veure amb la genètica que tens, però té mm. veure amb l'alimentació una alimentació amb fibra i amb proteïnes eh, no animals o amb proteïnes animals desencadena... Són nutrients diferents per un tipus de, de microbis diferents i que, per tant, doncs, en funció de quins s'estimulen amb aquesta dieta, doncs, proliferaran més els antiinflamatoris i, per tant, hi haurà eh, poca translocació, poc pas de bacteris cap a la sang, poca inflamació i menys envelliment. Aviam, envellir envellirem tots i el eh, que es tracta és d'envellir més a poc a poc i amb més dignitat. Es tracta d'evitar el que és el síndrome del, del vell fràgil, que és aquella persona que emmagreix, o sigui, que s'aprima, que, que perd pes, que de sobte comença a perdre pes, ja és gran, que comença a tenir malalties i que cau i que es trenca els ossos i que ràpidament va als hospitals i, i mor per complicacions respecte al vell sa, que no s'aprima i que té força i que té activitat. I això s'ha vist que analitzant la flora intestinal d'aquests dos, el microbioma és diferent, és diferent completament. S'ha vist també en malalties inflamatòries del budell, en malalties inflamatòries que els manquen una sèrie de clostridiums, que si tu els aportes, doncs pots estar resolent aquest problema. No, això hem de pensar que fins ara es parla molt amb hipòtesi. O sigui, nosaltres estem fent aquesta recerca, estem comparant els nostres malalts que no recuperen la immunitat amb els que la recuperen per veure quin tipus de diferent flora o microbioma tenen. Estem també analitzant la gent gran que està bé i la gent gran que està malament i que no tenen res a veure amb el VIH per veure quines diferències tenen. Però que eh, fins ara eh, necessitem molt més treball eh, a fer, hi ha molt treball a fer encara per tenir totalment processat i eh, eh, entès quins són els bacteris que estem necessitant eh, proporcionar a aquelles persones perquè Uh, recomposin el seu equilibri intern del microbiome i, per tant, tinc menys inflamació i, per tant, menys envelliment. Que llavors estem dient que la clau de tot el cos el tenim a l'estómac? No, no sé, l'estómac són els budells. O, oh, bueno, els budells. Uh, i, I, aviam, també, de nou, això són uh, hipòtesi. És possible uh -huh. que sí, jo diria que és força probable que sí, però hem de poder-ho demostrar. Uh -huh. O sigui, el que està clar és que en els animals d'experimentació no estem tan lluny de les rates. Avui surt una notícia d'una proteïna nova per sí, l'envelliment, etc. Sí, és... I aquesta proteïna, de moment, s'ha demostrat a les rates, no s'ha demostrat enlloc més. I és probable que també sigui traslladable en els humans. No ens diferencia tant a nivell de genoma. De tamany sí, però no. A vegades de comportament, és millor el de les rates. Però, eh, dit això, eh, s'ha de poder arribar al punt aquest en què es demostra que el que es, eh, es comprova a les rates s'aplica als humans. Però a les rates, per exemple, s'ha vist certs eh, eh, microbiomes estan relacionats amb l'obesitat, amb la diabetes, tipus 2, amb la hipertensió, eh, fins i tot amb la depressió, podrien inclús eh, eh, estar relacionats amb malalties degeneratives, amb el càncer colorectal, hi ha, hi ha una gran camp de, de, de treball i de recerca que ha d'estar basat en l'evidència, que és l'anàlisi de uh, la femta i dels, del microbioma que allà hi trobem. Uh -huh. I fins ara no era possible, perquè no teníem els estris, no, no teníem els seqüenciadors uh, supersofisticats que podien seqüenciar els milers de bacteris que trobem a la femta i analitzar-los a la vegada, perquè això és una quantitat d'informació que necessita bioinformàtics uh, molt capacitats per poder-ho analitzar. I això... Sí, sí que al final esta... de tota aquesta investigació, que esteu tots just ara començant, podríem arribar a tenir alguna cosa que, eh, que ens ho prendríem, no? Sí. Seria una cosa? O seria allò de dir, doncs, doncs ara heu, heu de menjar això, heu de, heu de fer aquest exercici, heu de fer... O sigui, no. són uns hàbits o, són, o és un no. medicament, això? No, no, no hi ha res que, que duri sempre. Jo penso que, que és bo, de treballs molt recents publicats en el Nature, eh, uh, és que tu veus que la flora intestinal es pot eh, uh, modificar en una o dues setmanes, en funció d'una dieta determinada. Uh -huh. Entonces, tu quan vegis com, com interacciones, com canvia i quina tens, el que hauràs de fer probablement és anar analitzant regularment no sé si cada any, cada dos anys o cada quan sigui, en funció de les patologies, per veure com la pots modificar o no. Uh -huh. Però, per exemple, amb estudis fets amb rates, s'ha vist que eh, uh, rates obeses, les agrupaven i unes les operaven de l'estómac i, per tant, s'aprimaven, i altres eh, no els hi feien res, seguien obeses. Però aleshores agafaven el microbioma de la rata que havien operat i s'havia aprimat i el passaven a l'obesa que no havien operat. I aquesta s'aprimava igual. O sigui que, realment, el procés de metabolització, eh, de transformació dels aliments eh, que eh, tenen lloc gràcies a tot el microbioma, ha, doncs ens permet doncs eh tenir un un control sobre certes malalties perquè la, la nostra genètica no la canviarem. Es pot canviar, eh, però tot just la teràpia gènica està començant ara i està molt als inicis. Però en canvi el microbioma és més fàcilment eh, influenciable i hi ha moltes coses que hi, hi interactuen. Aleshores aquesta idea de viure més anys, de fer fer-nos més longeus Uh, s -s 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 parles d'aquest de l'avi fort, de l'avi que no, que no s'enfableix, però seguirà tenint rebregant-se la pell, i seguirà caient-li el cabell, <laughs> i seguirà tenint, caminant una mica així... O sigui, bueno, l'aparença física de la persona envellida té a veure amb això? O, -o també canvia el amb el fet de... Bé, tot, tot això, de nou, segueixen sent hipòtesis, perquè la intervenció que hauràs de fer per veure-ho mm -hmm. i el seguiment que hauràs de tenir per més que visquem els que estem en aquesta taula, no ho veurem. No. No. No? Està clar, es perquè d'aquí 60 anys, doncs, probablement, Uh, hauries de començar a estudiar amb gent de 40 a la que fessis intervencions determinades i controlessis sempre que no tinguéssim un microbioma inflamatori per veure si realment això es reflectia uh, a nivell d'això doncs, que tu deies, de les arrugues, de l'envelliment cutani, etc. Però la lògica és pensar que sí, que, que probablement, a més, no sigui l'única intervenció, que esta proteïna descrita, que podria també estar relacionada amb que en funció de quins bacteris inflamatoris hi ha o no, si no n'hi ha, hi ha més proteïna, i a la mesura que n'hi ha més, perquè s'ha vist que els centenaris, la gent gran que envellia, doncs tenien més bacteris inflamatoris, i que, per tant, doncs, això era un condicionant, i que després hi ha un tipus de bacteris que també sembla que predominen quan envelleixes millor. Però tot queda, queda molt en l'aire. El que no es pot fer és una mica de, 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 de fum no? mm. i creure que ja tens la solució i que això anirà bé i que si menges cada dia espàrrecs o plàtans claro. anirà bé. Podria el ser... Està... Però... No, no, el que està bé això és pensar que, que hi ha línies d'investigació que ens poden millorar l'envelliment, però el cos humà deu estar dissenyat per viure uns anys, o no? O no? Abans la gent es moria amb 40 i potser es pensaven que estava dissenyat per viure amb 40. I ara que ens morim als 80, eh, però potser està dissenyat per viure en més. Bé, o sigui, fins ara la persona que més ha viscut, si no recordo malament, està no sé si en som 122 o 127, però és una dona francesa. Mm. 127 i... anys. 122 o 127. Tinc dubtes perquè l'altre dia vaig veure 122, però jo havia llegit un altre que 127, és igual. Sí. Són molts. Sí. Uh, I sí, clar, és una dona que genèticament hi va arribar, i va arribar amb qualitat i bé, però no n'hi ha tants, però cada cop n'hi ha més i ens apropem més a, a, a 100 anys, no? a viure 100 anys, i el que es tracta és de viure amb dignitat i, i amb qualitat. Uh -huh. I tot a dir, jo penso que el més important del missatge que vull donar eh, socialment és que la recerca és molt important sí, sí, és i que ajudar a la recerca eh, és com que fa un país gran i que a nosaltres, doncs, començant amb un camp que sembla tan estigmatitzat i tant d'un grup determinat de persones, que no és així, però que fàcilment s'estigmatitza, hem pogut acabar fent recerca des de moltes altres línies, amb altres virus, eh, eh, amb càncer, però també doncs, amb envelliment. I penso que és molt bo que tothom entengui el missatge aquest de que claro, cal ajudar la però recerca. Però no estem en un gaire bon moment, no?, perquè circulin bueno, els diners ha... cap a la investigació. No, perquè jo... circulin els no, diners general, tothom, per tot arreu. I... No, jo penso que no és veritat, això. Jo penso que hi ha gent que té molts diners i que pot seguir ajudant. I jo penso que el missatge de que la... s'ha de tornar a la societat, el que la societat permet, generar, perquè et crea una plataforma en la qual tu pots fer-ho, si no, no et seria possible, i educar en els joves aquesta solidaritat, a fer aixecar diners, a fer fundraising des de petits, a, per qualsevol motiu, a les escoles, a les universitats, és que el Conca després es tradueix i la gent que surt de les universitats i, i fa riquesa el retorna a aquelles universitats, és el que passa als Estats Units, i han de començar algun dia, no ho veurem, però hem de començar algun dia. O sigui, si no... que no estàs parlant tant de les inversions de les administracions i les seves retallades, sinó també de, de la gent, diguéssim. De... No, estic parlant de, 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 la societat en general, de la societat mm. que s'enriqueix, però també estic parlant de que ha d'haver una llei de mecenatge que fa afavoreixi totalment les donacions, que per tant les estimuli, perquè tu en lloc de donar diners a Hisenda els puguis donar a recerca i sigui el mateix, i això seria perfecte perquè ens ajudaria a tots molt a avançar. I Catalunya, Penso que és un país de molt talent, on hi ha gent molt bona arreu del món. Molts han hagut de marxar, però molts estan aquí. I l'únic determinant és els diners. Talent hi ha a tot arreu, és ben cert. Però aquí en tenim, i en tenim molt, però és una pena perquè no hi traiem tot el suc perquè hi falten recursos. Que això és un mica el que es passa també en, aquest, en aquesta vacuna que esteu treballant de la sida, no? que esteu, esteu avançant, però segurament si tinguéssiu més recursos avançaríeu més de pressa. tocat un tema... <laughs> tocat un tema... Dur, eh? Perquè és una vacuna que... És, eh, tenim dos tipus de vacuna. Una vacuna terapèutica, és per a les persones infectades, que ha dissenyat el grup del Christian Brander dins del laboratori del projecte IVACAT. I realment eh, aquesta és una vacuna que en els moments està sent eh, imitada i copiada per als nostres competidors perquè sembla que és la més promotadora però els altres tenen els diners per tirar endavant els assajos en fase 1 i en humans i nosaltres estem pidulant 3 milions d'euros i si volem, més, desenvolupar la vacuna profilàctica també amb el grup del clínic, doncs ja són 7 milions. 100 milions d'euros per 3 anys és el xocolata del lloro i hauria de tenir clar les persones que tenen aquesta possibilitat doncs, que podrien ajudar moltíssim. Ja torno a dir, no només a la sida i a la prevenció de la curació, sinó a molts altres ambients. Aquesta vacuna que deia és una vacuna per la gent que ja ha estat infectada o també serviria per la gent que s'ha d'infectar? Vaja, que s'ha d'infectar no, per evitar que s'infectin. Bé, la vacuna que tenim més avançada serviria perquè la gent que ja està infectada pogués eliminar el virus i pogués curar-se de la malaltia, perquè fins ara la malaltia s'ha cronificat, però has de prendre tractament de per vida i, per desgràcia, doncs, segueixen infectant gent jove de 20 anys, que vol dir que els espera 60 anys de tractament. I això són molts anys, s'ha de fer molt bé, no es pot abandonar, una sèrie de conceptes. Aleshores, el tractament, vulguis que no, sempre una mínima toxicitat pot tenir, s'ha d'anar al metge, és molt millor no infectar-se. Però passa, i aleshores l'única manera que hi hauria que es curessin seria donar una vacuna que destruís on està el virus amagat, que és el que regularment va sortint, i si abandones el tractament, doncs quan surt, torna a fer tot el tema de destrucció del sistema immunitari. Aleshores, la manera que hi ha és de poder destruir aquests amagatalls. I per això funcionaria molt bé. Pensem, pels resultats que tenim en els simis i a les rates, eh, són resultats molt bons, que permeten tenir moltes esperances i de fet és que ens l'estan copiant, però és una situació molt, molt, molt competitiva a la recerca i tothom vol ser el primer i tothom vol arribar a dir jo he curat amb aquesta vacuna, més un altre fàrmac, tots hi estem treballant molt intensament, però també jo penso que la gran... La gran, el gran fet que hem d'estar orgullosos és que fa vuit anys Catalunya no estava en el mapa del món de la vacuna i que gràcies de nou al suport de la Fundació de la Caixa, la Generalitat i també Esteve, eh, durant els primers sis anys, doncs ens va permetre enlairar el vol i dinamitzar molt aquesta recerca. Mm -hmm. I això no és il·legal, això que us copiïn? O no es pot evitar de cap manera? No. O perquè us veieu obligats a publicar-ho a les revistes científiques, llavors? No, per més que ho patentis, és igual, fan variacions sobre el tema i mm -hmm. s'incorpora i, i ja està. Mm -hmm. De fet, mira, si... Sí, sempre és el consol de dir si sí, gràcies a nosaltres també altres ho troben i van més de pressa que bé, perquè en el fons el que volem és que es curi i que s'acabi. Sí. Però bé, també és allò de dir que ja es posa la banya, no? i tants anys, no? sí, anys, i tants anys. No el doctor Bonaventura Clotet serà el 19 de maig a la Sala Barts de Barcelona participant en una sessió d'Instint que són doncs una mena de conferència, en ja han parlat d'altres perquè hi han hagut molts noms molt significatius que hi han passat i que han fet eh, doncs aquesta mena de conferència una mica a l'americana, eh. Ja, ja sí, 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 sí. O sigui, es tracta de tenir una en un escenari de teatre. Es teatre, és teatre. Eh, teatre. Teatre fer... científic. teatre científic, això és una és una innovació, eh. Sí, sí. Sí, sí. Allà però sobre parlaràs sobretot d'aquesta de, de, línia de... Exacte, allà parlaré de l'envelliment. O sigui, que qui vulgui saber més coses ha de venir allà. més, és molt barat, 10 euros, mm. -hmm. val la pena, i allà, doncs podran conèixer molts més detalls. El 19 de maig. Està bé, eh? Està bé perquè, perquè això és una cosa que tothom, volgués o no, ara nosaltres, per exemple, avui tenim un públic molt jove, sí. però segur que hi haurà algun dia, no els hi sembla, els hi sembla que no. Ara els sembla que això del, de retardar l'envelliment ja se'ls se, hi, se hi retardarà sol. I que, però, que no és no... arribarà el dia que sí. us interessarà aquesta Exacte, qüestió. Aquests duran 100 anys. Eh, no, no tenen problema. No ah, cent anys, sí i... sí, I que no només és interessant per ell, sinó que també hi ha el Corbacho, José Corbacho, per allà... Ah, a no, l'instint, sí. A l'instint. Sí. dir sí. que ningú sí. pensi que és una cosa... No, no, no. no, no Científic o no, no. es... al contrari. No, no, no. no. El José serà l'encarregat de clarificar cada punt que quedi... A dir, això no s'entén, doctor. Que quedi poc clar sí. i posar la nota d'humor que farà molt més digerible tota la... Clar, la gràcia és que al fons, és més rigorosament eh, científic, però la posada en escena, doncs serà en aquest cas una mica més teatral o una mica més espectacle. Sí, sí no, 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 i a més, hi han passat persones mm -hmm. uh, cèlebres com el Ferran Adrià, sí. i el Lluís no, no. Llach, que no, uh, sí, sí, el Piqué sí. i fins i tot jo, si no recordo malament, penso que l'única que ha fet doplet per això és la Monja Forcades. La Monja Forcades, sí senyor, va fer una sessió continua sí contínua. Que... De tant, de tant, de tant que va a veure. Estic disposat a fer-la. Eh, sí. Ja ho sabeu, el 19 de maig, al Teatre Bars de Barcelona, el doctor Bonaventura Clotet explicant això que avui comentàvem aquí, aquesta línia sobre la possibilitat de retard de l'envelliment. Molt bé. Bonaventura, molta sort i molts gràcies. ànims. I endavant, no perds aquesta energia. Moltes gràcies. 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 Avui acabem aquí. Gràcies per haver-nos seguit una tarda més des de casa i gràcies al nostre públic. Avui són alumnes de l'Institut de Castellbisbal, però també gent de Barcelona. Gràcies per haver vingut. Demà serà dimarts, però nosaltres serem aquí i, com cada dia, farem un divendres. Que vagi bé. Adéu.